Doncs bona tarda a tots i totes. En primer lloc, volíem tenir, com gairebé sempre o sempre, el record en relació a les persones exiliades, en relació als presos i les preses polítiques, i també, d'una manera molt especial, a aquells i aquelles que han patit durant els darrers dies la violència o les violències de les forces policials. Volíem començar aquest faristol amb una denúncia clara, contundent, de la violència policial amb persones, ho vam veure el diumenge, però també ho hem vist durant les darreres 48 hores. De fet, ho acabem de veure no fa ni tan sols encara 2 hores al conjunt del país o en diferents punts del país. Volem fer, a més, una denúncia concreta o unes denúncies concretes sobre actuacions absolutament il·legals que van fer els Mossos d'Esquadra o que han fet els Mossos d'Esquadra durant les darreres 72 hores, 2 hores. En primer lloc, el portar pistoleres de bales de goma, que en si mateix, evidentment, no és una il·legalitat, però que hem pogut veure en diferents imatges, per una banda, com s'han disparat bales de goma, o més ben dit, s'han utilitzat el disparar bales de goma amb salves, sense la corresponent distància davant de concentrats o manifestants, i per una altra banda, també el fet no únicament d'utilitzar com a salves, sinó el portar i utilitzar en ocasions els seus dispars d'una forma il·legal, tal com mostrava o així es manifestava en la seva prohibició el Parlament de Catalunya en la 10a legislatura. Hem vist també com s'utilitzaven porres per sobre de la cintura, i a més amb cops de màxima violència. Violència, com sempre, innecessària, però en aquest cas encara no som capaços d'explicar-nos a què es correspon o a què respon. I en tercer lloc, vam veure el diumenge al vespre a la ciutat de Barcelona diferents furgonetes policials que conduïen amb un objectiu clar, que era el de causar pànic, amb una conducció absolutament il·legal, amb unes formes que no responien a cap necessitat i que des de la CUP Crida Constituent entenem que respon simplement a la voluntat de causar pànic i por al conjunt dels concentrats i les concentrades del passat diumenge a la ciutat de Barcelona. Volem manifestar, per suposar, tota la nostra solidaritat amb el més de 80 ferits i ferides que hi ha hagut arreu del territori i en relació als 3 detinguts i detingudes del passat diumenge a la ciutat de Barcelona. Expressar també, com no pot ser d'una altra manera, el nostre suport a les persones i organitzacions que es van llençar el passat diumenge i que es continuen llençant aquests dies a defensar els nostres presos polítics, les persones exiliades i contra la repressió i en defensa dels drets democràtics. Finalment, volem reiterar el nostre compromís amb la desobediència civil no violenta com a estratègia d'acció política col·lectiva. Davant d'aquesta realitat, celebrem totes les respostes de caràcter antirepressiu que es puguin donar. En primer lloc, l'existència d'un pacte de drets civils i polítics que pugui desenvolupar durant els propers dies o les properes setmanes, on hi hagi partits polítics, on pugui haver-hi sindicats, on pugui haver-hi associacions culturals i tot el món associatiu català. Considerem que és una resposta necessària a l'atac que està rebent el conjunt del poble de Catalunya per part de l'Estat espanyol. Ho hem dit moltes vegades, hi ha una causa general contra Catalunya. I com hi ha una causa general contra Catalunya, el que necessitem és una resposta col·lectiva del poble de Catalunya. Des de la CUP Crida Constituent, també considerem que el paralitzar el país és una de les mesures necessàries. Cada vegada que no donem una resposta col·lectiva massiva, la repressió de l'Estat espanyol s'incrementa. A la vegada també, aquesta possibilitat de paralitzar el país és el marc que permetria al conjunt de la població catalana poder expressar amb una resposta de masses el seu rebuig a la repressió per part de l'Estat espanyol. També voldríem dir, abans que feien referència davant de la possibilitat de la creació d'una taula o d'un pacte de drets civils i polítics, que el mateix o la mateixa és absolutament necessari o necessària, però que això en cap cas suposarà per la CUP Crida Constituent una renúncia al seu programa polític. El nostre programa polític és clar, és el de construcció de la República Catalana. Ara fa pràcticament una setmana, o demà farà una setmana, que aquesta organització, la CUP Crida Constituent, s'anava a emplaçar a realitzar una conferència política. En aquella conferència política, el títol de la mateixa era Construir República, ampliant la base social,
ampliar la base social per construir república. I això no és únicament un parell de consignes, és la caracterització política que des de la CUP es fa al moment actual. Per una banda, la nostra aposta política passa per avançar nacionalment, però allò que pensem que s'ha de fer són polítiques socials que consolidin majories, que consolidin majories per la defensa de la República Catalana i per construir la República Catalana. I creient que una part important de les classes treballadores entendran que val la pena construir i defensar República si donem respostes a les seves necessitats quotidianes i si acabem en situacions de patiment social quotidià. A la vegada, això sí, també diem que per eixamplar la base social es necessita construir república, avançar en l'obediència republicana i en la sobirania del poble de Catalunya. I això té una explicació molt senzilla. Amb el 155 de la Constitució espanyola no hi ha possibilitat de fer polítiques socials profundes, però diem també una altra cosa. Amb el 135 de la Constitució espanyola tampoc és possible fer polítiques socials profundes. Per tant, es conjuguen aquests dos elements de necessitat d'avançar nacionalment i de necessitat d'avançar socialment. Són dues qüestions que resulten no separables, són absolutament indestriables. I en darrer lloc, volíem també explicar-los o explicar-vos una de les qüestions polítiques que hem plantejat en les darreres hores, fonamentalment diumenge al vespre, que és la disposició dels diputats i les diputades de la CUP Crida Constituent a poder formar part de la mesa del Parlament per tant d'investir a Carles Puigdemont. Davant la detenció del president Puigdemont a Alemanya, que no hem d'oblidar és una etapa més de l'actuació repressiva de l'estat espanyol, pensàvem que una resposta a l'alçada d'aquest exercici repressiu podia ser, era i és, investir Carles Puigdemont. Nosaltres podem entendre el plantejament que poden fer algunes organitzacions sobre que aquesta investidura anirà acompanyada d'actuació repressiva de l'estat espanyol. Però això sí, que la CUP ho entengui, en lògiques repressives, no significa que ho comparteixi. I no únicament no ho compartim, sinó que hem volgut aquest diumenge al vespre, però encara ho mantenim, fer una proposta alternativa a aquesta actuació repressiva i a la visió que poden tenir d'altres organitzacions de l'independentisme. I l'alternativa passava perquè diputats i diputades de la CUP Crida Constituent poguessin formar part de la mesa i assumissin políticament i personalment les repercussions repressives que pogués tenir aquesta investidura. També us diem que nosaltres considerem que no hi ha cap il·legalitat, però que si qui posa damunt de la taula la il·legalitat és l'estat espanyol, nosaltres estem disposats i disposades. Hem dit moltes vegades, ho hem explicat, que evidentment amb una lògica d'organització els nostres candidats o les nostres candidates serien la Natàlia Sánchez, la Maria Silvent o el Carles Riera, però que entenien que la majoria de l'independentisme o la persona de consens dins de l'independentisme per fer presidència a la Generalitat de Catalunya era en Carles Puigdemont i que, per tant, nosaltres fèiem aquesta aposta col·lectiva de l'independentisme. Per últim, evidentment, quedem absolutament a la vostra disposició d'aquelles preguntes o qüestions que considereu oportunes i que estem en disposició de contestar. Gràcies. Sí, bona tarda. Aquí tenim un parell de preguntes. La primera sobre aquest últim tema, aquest oferiment que fèieu per entrar a la mesa del Parlament. Des de Junts per Catalunya i Esquerra us han donat alguna resposta a aquest oferiment. I per altra banda, sobre el tema de les actuacions policials d'aquestes últimes hores, no sé si demanareu algun tipus de responsabilitat a algú per aquestes càrregues que s'estan fent de tot el país. I un altre tema que està sortint, sobretot per la part de Junts per Catalunya i Esquerra, sobretot arran de les cautelars que van fer les Nacions Unides sobre la candidatura de Jordi Sánchez, i que es demana estirar el fil una mica, doncs, investigar i mirar de forçar una mica, doncs, que també es posicionin les Nacions Unides en el cas tant de Puigdemont com de Jordi Turull. No sé com veuríeu investigar aquestes vies de les Nacions Unides. Entenc també que vosaltres continueu pensant que no és una cosa de candidat, sinó de programa.
En primer lloc, en relació a si ens havia donat o no ens havia donat resposta Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Semblaria que hi ha una resposta tàcita, que no expressa, que evidentment no ha estat que nosaltres poguéssim incorporar-nos a la mesa del Parlament. D'això no hem rebut cap resposta, sinó més aviat el contrari. També ens volem manifestar que no estaríem parlant d'una resposta expressa, que no n'hem parlat d'aquesta qüestió, però evidentment tothom coneix que nosaltres ens hem posat a disposició, sinó de donar resposta tàcita. Demà anirem a un ple on la mesa del Parlament no estarà formada per cap diputat o diputada de la CUP Crida Constituent. Sobre la segona de les qüestions que es plantejava en relació a les responsabilitats que es puguin tenir, nosaltres assenyalem un primer responsable conjunt, que és l'Estat espanyol i el senyor Millo. Amb l'aplicació de l'article 155, entenem que hi ha una responsabilitat directa del senyor Millo i, per tant, demanem les explicacions oportunes. Semblaria, això sí, que des de l'1 d'octubre venim visquent actuacions repressives d'aquest caràcter i que ningú ha donat resposta. De fet, ni tan sols la Fiscalia Espanyola, que hauria d'estar actuant davant aquestes imatges de violència, té cap tipus d'actuació en relació a les mateixes. I sobre l'una de les qüestions que es planteja més enllà, per cert, de la responsabilitat personal que puguin tenir des d'un punt de vista professional els Mossos o les Mosses d'Esquadra, evidentment que han fet aquestes actuacions. Això sí, nosaltres ho situem més aviat en un altre escenari, que és el conjunt repressiu i no pas en actuacions individuals. Però s'han de donar els dos tipus de responsabilitats, la política, col·lectiva, i la individual que pugui haver-hi d'algun Mosso o d'alguna Mossa. I per últim, en relació a la qüestió de l'actuació de les Nacions Unides sobre els drets polítics d'alguns diputats d'aquest Parlament, nosaltres evidentment volem posar de manifest que és la gran plasmació de fins a quin punt hi ha una vulneració de drets fonamentals per part de l'Estat espanyol. No són institucions que tinguin resolucions ni actuacions fàcils. Han de veure d'una manera molt clara que hi ha una actuació absolutament repressiva, vulneradora de drets fonamentals perquè es pronunciïn, i per tant considerem que és important i que l'Estat espanyol haurà de donar les respostes necessàries sobre els requeriments que els està fent per part d'una institució vinculada a les Nacions Unides. Això sí, es preguntava en relació a Puigdemont i Turull, i potser era Sánchez quan es volia fer la pregunta i no pas Turull. Això per nosaltres no guarda relació amb un tema molt més global, que és la qüestió de la investidura en uns termes que no són en la presidència de Carles Puigdemont. Insistim, ho dèiem diumenge al vespre, estaven en disposició d'entrar a la mesa, estaven en disposició de fer efectiva la investidura de Carles Puigdemont. Sobre altres característiques de la investidura, creiem que hem donat prou respostes durant la setmana passada i, per tant, no estem plantejant una diferenciació del que es va aprovar i comunicar i fer públic la passada setmana. Ho deia en relació amb que l'ONU sí que ha fet aquestes mesures cautelars per Jordi Sánchez, però sembla que la resta de Junts per Catalunya i Esquerra també voldrien intentar tenir aquest pronunciament pel cas de Carles Puigdemont i pel cas de Jordi Turull, per tenir les tres vies dels candidats que s'han proposat fins ara obertes i amb aquestes cautelars de l'ONU. Nosaltres ho considerem positiu. En el cas de Carles Puigdemont, si no tenim exactament una resolució igual, és perquè no es van demanar mesures cautelars, però recordem que es poden fer efectives o demanar en qualsevol moment. Per tant, en les actuacions que s'estan duent a terme, es podrien tornar a sol·licitar, més ben dit, sol·licitar mesures cautelars igual que es van fent per Jordi Sánchez, i pel supòsit, evidentment, de Jordi Turull, doncs encara estem pràcticament en una perspectiva de que es presentin aquestes actuacions davant l'organisme de les Nacions Unides i que es puguin demanar mesures cautelars. Això sí, el que tenim demà com a dues propostes de resolució són pel que fan al Jordi Sánchez i pel que fan al president Puigdemont, i el que nosaltres diem d'una manera molt clara és que es garantitzin els seus drets polítics, drets fonamentals, i que és el que demà tenim com a proposta de resolució, però a la vegada també no quedant-nos únicament amb un tema de procediment derivat de les actuacions de les Nacions Unides, sinó de plasmació democràtica real. I per nosaltres la plasmació democràtica real és la que volíem fer efectiva quatre diputats i diputades de la CUP Crida Constituent el passat 30 de gener i que fins i tot vau arribar a veure amb una imatge, que era la nostra presència a l'hemicicle, asseguts i assegudes en nostres escons, en uns moments, d'en peu o en d'altres, per poder fer efectiva aquesta investidura de Carles Puigdemont. Quan plantegen investir Puigdemont, ho fan en clau, no sé si d'embat o en clau simbòlica, o creuen realment que pot ser un president que designi consellers, que pugui exercir com a tal?
Nosaltres ho fem en una clau democràtica. I en una clau democràtica, ens explicarem, significa que no sigui el Tribunal Constitucional o el Tribunal Suprem qui determini els nostres candidats o les nostres candidates. Ho fem també en una clau restitutiva. Vam tenir una actuació del govern espanyol en aplicació del 155 que ens va deixar sense un president legítim, que era el Carles Puigdemont. I ho fem també amb una clau política de perspectiva, on diem que considerem que segurament Carles Puigdemont representa un independentisme avançat que no està per retrocedir, sinó per construir república. I en aquestes tres claus és com nosaltres venim plantejant aquesta potencialitat d'investidura del president Puigdemont. Però creuen que podrà exercir el càrrec? Ho dic perquè al moment que va ser cessat entenc que era tan legítim com ara per vostès el president, no? Doncs mirin, que pugui o no pugui exercir el càrrec no dependrà tant de la seva voluntat, sinó de l'actuació repressiva de l'estat espanyol i de la capacitat que tinguem el conjunt dels catalans i les catalanes d'avançar nacionalment. Depèn absolutament d'això, no d'altres qüestions. Abans feia referència respecte a... a la importància del respecte de la manifestació de resistència pacífica no violenta. De totes maneres, a ningú se li escapa que, per exemple, el diumenge va haver escenes, diguéssim, que serien difícils d'entendre per una comunitat internacional o inclús interna que ha viscut les manifestacions en completa pas i sin cap tipus d'aldarulls per entendre'ns. No sé si això us preocupa respecte a la imatge que es pugui donar de la defensa o de la resistència que se portin a cap a aquestes manifestacions violentes. Nosaltres, en primer lloc, sempre volem diferenciar entre el botxí i la víctima. I el que vam veure van ser botxins i víctimes. I suposo que tothom m'està entenent el que estic dient. Per una altra banda, no considerem ni guarda cap tipus de relació, encara que hi ha qui ho ha pogut posar damunt de la taula, que el futur polític del president Puigdemont, que ara mateix es troba detingut i que han acompanyat sempre amb un procés polític de caràcter absolutament pacífic, pugui guardar cap relació amb alguna imatge intencionada que puguin estar repetint per activa, per passiva i cada hora pràcticament algun concret mitjà de comunicació. Vull dir, són dues coses que no guarden relació i que en perspectiva de lògica jurídica no s'haurien ni de valorar, ni a l'estat espanyol ni a Alemanya. Això són qüestions que en un procediment judicial mai es poden entrar a valorar i que cap jutge pot permetre que s'incorporin al procediment. Per tant, no compartim aquesta anàlisi. Això sí, volem insistir en una altra idea, que és la de la CUP constituent, que s'està traslladant també les darreres hores, que és el nostre compromís de desobediència civil no violenta. Això ho entenc, no, això ho entenc, però és a dir, però més enllà de que alguns mitjans les interessi deliberadament presentar aquestes imatges, la realitat és que estem en una línia molt complicada d'entendre la resistència no violenta versus alguns grups que puguin ser ajenos al CDR o a la CUP, etcètera, etcètera, i que poden tenir una intenció declarada de generar aquestes aldarulls. No sé quina crida quina ratlla poseu, diguéssim, de cara a intentar separar una cosa de l'altra. Torno a explicar una altra vegada amb més detall l'origen de la pregunta que feies. En un procediment judicial i en unes actuacions de sol·licitud d'aplicació d'un aeroordre o fins i tot d'una extradició, que són dues qüestions diferents, com les que podria tenir damunt de la taula ara mateix a Alemanya, són qüestions que no es valoren. Per tant, una qüestió no guarda relació amb una altra. I si a nosaltres, evidentment, ens pregunteu, tornem a insistir, desobediència civil no violenta. Aquesta és la nostra perspectiva. Una perspectiva que passa per mobilitzacions de masses, que és com hem tingut en el país. Una perspectiva que passa per més de 8 anys de mobilitzacions al carrer sense cap expressió de violència. Una perspectiva que passa per construir des d'una realitat que mai imposa accions violentes i que mai desenvolupa accions violentes. Aquesta és la nostra realitat política i no passa una altra. No t'estic veient ara qui m'està preguntant. Si han acabat amb el català... Doncs podríem demanar en castellà diversos temes.
aquesta disposició dels, dels diputats a entrar a la mesa per investir Puigdemont, que deien que és el que representa un independentisme avançat, el tema de la violència policial, la denúncia... Amb aquests dos són suficients? Hi ha cap pregunta més en castellà? Ho deien per contestar-les totes conjuntament. Des de la CUP Crida Constituent hemos querido, en primer lugar, tener un recuerdo para los presos y las presas políticos catalanes, también para los exiliados y para las exiliadas, e iniciar nuestra intervención en el día de hoy aquí en el Parlament de Catalunya haciendo una denuncia muy clara, absolutamente rotunda, en relación a la violencia policial. Tenemos una realidad de las últimas 72 horas por la cual hemos visto en diferentes momentos las fuerzas policiales actuar con máxima violencia. Hemos querido denunciar, por un lado, actuaciones concretas, como es la utilización de pelotas de goma disparadas, por un lado, y por otro lado, la realización de salvas sin la distancia suficiente en relación a personas. Hemos querido también, por otro lado, señalar de una manera muy clara cómo hubo vehículos policiales que hicieron actuaciones con el único objetivo de causar violencia, de causar miedo, de desarrollar ese miedo en relación a los manifestantes y que además son conducciones absolutamente temerarias y absolutamente ilegales, y hemos visto cómo se utilizaban porras con máxima violencia por encima de la estructura. Todas estas actuaciones son ilegales, pero para la CUP Crida Constituent lo determinante no es que sean ilegales, sino todo aquello que causa violencia y que causa miedo. Y ese era el objetivo que hemos visto en las actuaciones policiales de las últimas 72 horas. Una denuncia, por un lado, que requiere de responsabilidades políticas, y nosotros señalamos quién es el principal responsable político de esa violencia, que es el señor Millo, pero también si hay alguna actuación policial que tuviese un carácter individual, concreto, no pensamos que sea así, sino que ellos se están parando en una respuesta política y represiva por parte del Estado español, también deberán responder. En relación al planteamiento político que estamos haciendo la noche del domingo, como respuesta a la detención del presidente Puigdemont en Alemania. Desde la CUP Crida Constituent nos poníamos a disposición de la institución del Parlament de Catalunya para incorporarnos a la mesa del Parlament. Hemos dicho en muchas ocasiones, y lo volvemos a repetir, que nosotros y nosotras podemos entender perfectamente el miedo ante la represión, las dudas ante la represión, pero no lo compartimos. Ni lo compartimos ni lo vamos a incorporar como nuestra práctica política. Más bien al contrario. Eso sí, no únicamente criticamos determinados posicionamientos políticos, sino que damos alternativas políticas. Y en esa alternativa política poníamos encima de la mesa, valga la redundancia, el incorporarnos a la mesa del Parlament para poder hacer efectiva la investidura de Carles Puigdemont. ¿En qué lógica? En una lógica, en primer lugar, de dar respuesta a esta actuación concreta represiva del Estado español. En lógica restitutiva, que viene a significar que la actuación del 155 por parte del Estado español dejaba sin presidente de la Generalitat de Cataluña en la persona de Carles Puigdemont, y en tercer lugar también en una lógica de coincidencia entre la mayoría del independentismo. Consideramos que la persona de Carles Puigdemont puede significar y significa una expresión concreta de avanzar nacionalmente. Y esas han sido las dos de las cuatro expresiones políticas que hemos querido trasladar en los últimos tres días aquí en el Principado de Cataluña. Decía que los diputados de la CUP al entrar a la mesa sí que estaban dispuestos a asumir responsabilidades. Lo que decimos es que consideramos que esa investidura es absolutamente legal. Legal desde un punto de vista de soberanía del pueblo de Cataluña, en primer lugar, que es absolutamente necesaria desde una perspectiva política y que ante la creación de una perspectiva represiva por parte del Estado español, porque nosotros no consideramos que haya ni reglamentariamente, por un lado,
ni desde una perspectiva de soberanía política de nuestras instituciones, por otro, una actuación que no sea ajustada a derecho, nosotros y nosotras, los diputados y las diputadas de la CUP Crida Constituent, estamos dispuestos y dispuestas a asumir políticamente y personalmente toda la actuación represiva que pueda hacer efectiva el Estado español. Siempre hemos dicho también, y lo hemos acompañado de otra idea, la represión se combate y se va a combatir siempre con una actuación de masas del pueblo de Cataluña. Por lo tanto, la forma en la cual no se va a poder hacer posible la represión del Estado español es con movilizaciones de masas, que es a lo que estamos emplazando. A parar el país, pacíficamente, desobediencia colectiva no violenta, pero a dar esa respuesta de país ante una causa general contra Cataluña, que son los procedimientos judiciales que se están abriendo contra el independentismo, y ya hemos de hablar no únicamente contra el independentismo, también incluso contra aquel o aquella que defiende la vía de la disidencia, la vía de la crítica o la vía simplemente de ejercer derechos fundamentales. Gracias.